Bona tarda a tothom. A mi la veritat és que em fa una especial il·lusió avui estar aquí, perquè jo també vaig rebre una beca BADA, ara fa 13 anys. Va ser una beca BADA que em va permetre anar a l'Institut Nacional de Salut Pública de Mèxic a fer el curs que el Comitè Internacional de la Creu Roja fa a tot el món, que es diu HELP, Health Emergency Large Population, és a dir, una mica lligat al que avui a més podré parlar-ne. Per mi també és especial perquè la primera missió que a mi em va permetre sortir al terreny i donar un cop de mà i posar el granet de sorra va ser al camp de refugiats a Tirana, Albània, l'any 1999. Per tant, per mi també és una primera experiència que després d'uns quants anys tornem a tenir una cara diferent de tot això. I donar les gràcies al col·legi per la invitació. És difícil fer un diagnòstic davant de professionals de salut, i més d'una cosa que tots en parlem però no acabem de conèixer perquè té les seves especificitats. Llavors, jo el que he intentaré fer referència, perquè per mi sí que hi ha unes realitats que són estrictament diferents, la possibilitat d'haver estat a Gaza, d'haver estat visquent a Colòmbia durant un temps i veient el que són desplaçats interns, amb números grans, com 4 milions de desplaçats interns, com té Colòmbia, després d'una situació complexa, com tot això ho encaixem i què és el que fa que a l'hora de donar assistència, però que ara ja no parlem d'assistència, parlem d'acció, perquè al final no som, com dèiem abans, o algú feia referència, protectors, i el doctor Bada ho deia molt clar, nosaltres no anem a salvar res. La gent té capacitats i a partir d'aquí treballem per donar suport. Això és el que fem. Llavors jo el que he intentat... Com ho faig? Diagnosis. Per fer un diagnòstic tots sabem que utilitzem els símptomes, els signes i treballem en aquesta línia. En cooperació i acció humanitària es fa exactament igual. Llavors, què he fet jo a l'hora d'intentar fer un diagnòstic des de casa, perquè aquesta vegada no he estat sobre el terreny encara? Què és el que he fet? Doncs he intentat buscar documents allà on habitualment busco els documents quan terratrèmol a Nepal, quan inundació a Tanzània, quan brot de còlera a Sud-Sudan. Buscar allà on hi ha aquests documents. Estem treballant cada vegada més per la reducció del risc. Fèiem el comentari, hauríem d'haver treballat amb la reducció del risc de tota aquesta realitat que ara vivim, la coneixíem, en sabem, sí, perquè per altres realitats i d'altre tipus de desastres ho fem. Per tant, ja no parlem de plans de resposta, parlem de plans de contingència i això és una cosa que cada vegada hauria de calar més des de totes les perspectives i la nostra no és diferent com a assistencials. Què ens passarà quan vingui una persona, quanta població tenim immigrant amb idiomes diferents sobre el nostre territori? Doncs aquesta és la mateixa realitat que viu Grècia, que viu Itàlia, quan rep persones de països diferents, amb estats de salut diferents, amb concepte de la salut diferent. Com ho fem? Llavors, per altra banda, hi ha les eines d'avaluació que estan estandarditzades, que les estem treballant de fa molt de temps. A vegades la gent em pregunta per què vaig decidir entrar en el món de la cooperació i treballar. Jo crec que hi va haver una crisi que per mi va ser com dir què és el que estem fent i com ho fem i per què no ho podem millorar. Jo també hi vull posar el meu granet de sorra i d'això ja fa 20 anys, que era la guerra del genocidi de Ruanda, que 20 anys després, si mirem els mitjans, no hi és, però tenim altra vegada una situació a Burundi complicada i des de fa 4 mesos tornem a tenir els mateixos camps que vam tancar el desembre passat, oberts per rebre més de 80.000 refugiats. Llavors aquesta és la realitat que ens trobem i hi ha eines d'avaluació. Per tant, anem a buscar i anem a recórrer aquelles persones i aquelles institucions que habitualment treballen amb tot això. No hem de ser experts tots de tot, hem de compartir el coneixement i tenim les eines. Hi ha eines estandarditzades, caldria tenir estructures organitzatives que permetin fer front a tota aquesta realitat i ara sembla que comencem a entendre que Europa no són 28 fronteres, sinó que és una regió i com a regió ha de donar resposta de forma conjunta. Per tant, dins del diagnòstic hem de veure aquests marcs operatius estandarditzats per poder donar resposta. Ha posat abans el Jordi? Sí? El Jordi ha posat els números. Per mi els números
tenen importància, però no la que més. Jo només el mapa, perquè veiem que a on anem? Anem a illes. El que ha estat visquent en una illa o coneix el que vol dir estar en una illa ja té una dificultat logística afegida, que té a veure amb com després fem creuar fronteres als medicaments, necessitem de material que no hi és a la illa o que no sabem si n'hi ha prou, com tot això s'ha d'anar organitzant. I després els fluxos per les fronteres i en cada país, amb la seva regulació, amb la seva manera d'entendre la salut, amb els seus sistemes de salut, amb les seves identificacions, tot això és diferent a cada país. Parlava amb la gent que està a Grècia aquests dies, des de fa ja uns mesos, i em deien que la complexitat probablement és el diagnòstic. Ja sé que també parlem de pacient crònic complex, però és que és real. És una complexitat per què? Per la pluralitat dels refugiats, ara em feies referència, aquests refugiats no són tots iguals, no podem estandarditzar fàcilment ni tractaments ni ajudes perquè culturalment són diferents. Quan intentem empatitzar amb un malalt que parla urdu no és el mateix que quan intentem parlar amb un altre malalt. Totes aquestes diferències fa que quan intentem estandarditzar les coses no acabin de marxar i per tant el nostre kit que el tenim estandarditzat per una situació de desastre natural amb una sèrie d'articles, probablement haurem d'adaptar-lo i a vegades és complex. Per tant, la multiculturalitat ens dona complexitat a l'hora de donar l'assistència. La multiplicitat de països d'acollida. És que estem parlant de més de 10 països que anem passant. Per tant, en un lloc la persona li donarem el medicament amb una bosseta amb un idioma, passarà a la frontera i el que rep no sabrà què posa i el següent tampoc. Llavors tot això s'ha de plantejar d'alguna manera i s'ha de buscar aquestes solucions, com dèiem abans, que l'idioma té a veure amb la diversitat administrativa. Aquí tinc les rutes d'una manera, allà tinc les rutes d'una altra manera. Jo una de les coses que vaig aprendre a Colòmbia és que quan s'han de dissenyar rutes s'han de fer de forma simple i participativa. El refugiat no pot ser un objecte passiu, ha de ser ell el que t'entengui el que li estàs marcant com a circuit. Pensem que no hi ha refugiats anteriors a aquesta crisi? Sí que n'hi ha i probablement ens poden ajudar. Per tant, diversitat administrativa, escenaris no estables. Les persones que estan a Grècia em diuen avui n'hem rebut 2.000, però és que ahir en vam rebre 5.500. Tenim 20 places i ens en arriben 400. No sabem si tota la població que arribarà serà menors, seran dones, les proporcions canvien cada dia. Per tant, dinamisme, capacitat de cada lloc és diferent. Hem activat els sistemes habituals per situacions d'ajuda humanitària? No, la resposta ha de ser per país. Quins països han demanat ajuda? Per què no poden fer front? Molt pocs, perquè suposadament el volum de gent que estem parlant per segons quins països no hauria de ser cap situació de crisi. Una altra cosa és que estiguem parlant d'una realitat diferent amb una complexitat que cal abordar, però no que és una crisi. És que la paraula crisi jo crec que li hem donat una dimensió que a vegades no entra en el mateix concepte quan parlem d'acció humanitària. I per últim, les sensibilitats diverses d'aquesta població d'acollida que tractarà i ha tractat de forma diferent. Per tant, el refugiat com a subjecte passiu viu situacions cada vegada que crea una frontera diferent. A mi no puc no explicar-vos que l'acció humanitària treballa i cada any jo crec que anem millorant en la línia del tema de la protecció. Si coneixeu el projecte Esfera, que suposo que molts de vosaltres sí que el coneixeu, l'última edició ja incorporava uns principis de protecció i són ben senzills. Evitar el dany, com sempre, reducció de risc. Vetllar perquè les persones tinguin accés i un accés imparcial, perquè són els principis amb els que treballem quan treballem amb l'acció humanitària. Protegir les persones de danys físics i psíquics i ajudar les persones a reivindicar els seus drets. És a dir, hem de donar suport a aquestes persones, ells tenen que tenir suport perquè ells puguin expressar el que no són subjectes passius, repeteixo. Per tant, tenim l'eina,
si no recorrem a ella. El projecte Esfera té indicadors, i té indicadors sobre tots aquests sectors. I en el nostre també hi ha referents, que és en el sector salut. Hi ha des de les infraestructures fins... Hi ha tots els indicadors que ens marquem en una situació de crisi humanitària d'altres característiques. Per tant, si hi ha indicadors, ACNUR també té els indicadors marcats des de fa molt de temps. Què és el que busquem? Cap on anem? Què són els mínims per atendre aquestes persones? Estem parlant d'indicadors quantitatius, d'indicadors qualitatius. 15 litres persona a dia. Estem parlant d'una sèrie d'indicadors que són senzills. Com ha de ser un centre? Quants metres? Si tot això ho busquem, ho podem trobar i podem treballar amb tot això. Llavors, evidentment que hi ha desafiaments, i són molts els desafiaments. Per això jo deia, el diagnosis, per mi la resposta és complexitat. Els desafiaments, tots els que teniu aquí, la logística és un dels més grans en aquest moment, perquè és que a més tenim normes dins les nostres fronteres, també pels medicaments. I nosaltres, quan definim en una situació d'emergència humanitària, s'obren corredors humanitaris i les normes són diferents. En aquest moment les normes no han canviat. Per tant, aquell medicament que nosaltres portem en un pot així, amb una quantitat que no va en blister, no pot creuar la frontera perquè la Comunitat Europea diu. Per tant, hem de buscar les eines per poder donar aquest suport adaptant-nos a la realitat que tenim. El tema de la identificació, si no treballem amb una identificació conjunta, serà molt difícil que puguem donar un seguiment correcte. Evidentment, la situació d'aquest divendres passat farà que les coses compliquin tota aquesta identificació per por, perquè aquesta és una altra de les crisis que sí tenim, que és la gestió de la por. Tractament. Jo crec que és molt senzill el tractament. Ja sé que els tractaments posats així en general semblen fàcils de dir, però l'actitud cooperant de cada sector dins de cada país ha de ser-hi, i això ha de permetre una coordinació dins dels països i entre els països. Quan nosaltres atenem un brot de còlera, un brot d'altres malalties, entenem que és regional, que no hi ha fronteres, posem un sistema de vigilància, busquem la manera que aquest sistema de vigilància sigui comú. Per què? Doncs pel mateix, per reduir el risc, per evitar segons quines complicacions. Per tant, fem-ho i fem-ho de forma coordinada. Flexibilitat i adaptació. Això de que avui la meva norma és aquesta i que no la puc canviar no pot ser quan una realitat és tan dinàmica com la que tenim ara, i que a més cada dia ens posa més entrebancs. Abans parlàvem de la gestió de la informació. Jo crec que les eines ens han de donar suport, però no ens poden portar a una situació de no control. Nosaltres parlem poc de resiliència, però jo crec que hem de treballar perquè aquesta informació sigui gestionada amb alguna direcció, perquè ajudi. Per mi aquest és un dels tractaments. La crisi és crisi, evidentment que és crisi, i no es pot menysprear la situació que viu cada persona, però la gestió de la informació és importantíssim. Per mi el tractament ha de ser aquesta gestió de la informació i els mitjans han de posar de la seva part i col·laborar per anar tirant endavant tota aquesta informació. I hem d'intentar estandarditzar la resposta. Què vull dir? Que aquestes diferències i aquestes dificultats de que els refugiats vegin més possibilitats en uns països que en els altres, per alguna cosa serà. Els refugiats tenen clar el que hi ha i nosaltres hem de buscar la manera de que els puguem acollir. Això sí que és més difícil, aquesta part del tractament. Ja l'he posat al final, és allò de l'antibiòtic de tercera generació, que no sé si el tenim o no el tenim, però la part d'intentar donar un suport a tothom. I a mi l'única cosa que, i acabo aquí, m'agradaria que entenguéssim que a casa nostra i probablement a la majoria de països d'Europa hi ha moltíssima població que fa molt de temps que està visquent amb nosaltres i que ens coneix, i que per tant a l'hora de tenir limitacions i barreres, quan intentem empatitzar, jo recordo perfectament el que vol dir traduir i preguntar-li al malalt, i si tenim eines per evitar aquestes situacions, busquem aquestes eines, no cal que les creem, estan creades la majoria d'elles. Per tant, busquem
Doncs una eina que ens tradueixi. Busquem la comunitat. Jo recordo perfectament, els que sou de Barcelona ho recordareu més, però la crisi que van viure amb els immigrants a l'Església del Pi l'any 2003. Teníem 700 persones, teníem 10 comunitats diferents, 10 idiomes diferents i era difícil d'abordar, però ells mateixos van anar-se organitzant, van triar persones amb capacitat de lideratge i van anar gestionant. Comptem amb els refugiats també per fer la feina i per aplicar aquest tractament. I ja està.